espero sorprendre'm, passar-m'ho bé, emocionar-me, compartir amb tota la gent del poble i gaudir d'aquesta sorpresa. D'aquest espectacle, que és una situació de misteri ara mateix, espero compartir una experiència intensa amb tota aquesta gent d'aquí darrere. L'escenari secret és un projecte, és una eina molt vàlida que ens ajudarà molt a poder potenciar i a crear nous públics i a fidelitzar el públic que ja tenim. És una proposta que ens pot portar públic nou, gent que normalment no ve al teatre, i també permet portar propostes molt més arriscades. Crec que és un bon ganxo, justament, perquè la gent s'hi apunti d'entrada i llavors es deixi sorprendre per noves propostes que d'entrada potser no, si la veuen en cartell no hi aniríem. I justament aquestes propostes el que fan és donar, incentivar que la gent torni al teatre i torni a empatitzar i humanitzar-se amb allò que veu. I notes molt el caliu de la gent, que ve justament això, a donar suport i a descobrir coses noves. So here I go, I'm falling back again. I'm by the shore, the waves crash again. But you're not here, my friend. This seems to be the end. Crec que ja el fet que no sàpiguen què van a veure és més especial. El públic està obert i això ajuda molt, no? Des de la part o de la perspectiva del cantant o artista, que sap que tindrà un públic, com a mínim que els primers 10-15 minuts estaran allò expectants. És com quan et presentes a algú que no coneixes i li has de robar el cor, no? Estupendo. Una cosa que no s'havia fet mai, espectacular, i no sapiguem on vas. I aquestes coses que hem vist, val la pena sortir de casa. Per tant, fabulós. S'han superat les meves expectatives, perquè m'ha sorprès moltíssim. Penso que això és el teatre i és l'art, que et sorprengui. Animo a que això es faci a tot arreu del món, de veritat, perquè és meravellós.